Vos presente el joc de la granja. El granger ens ha demanat ajuda per a que li donem a menjar als seus animals. Té una vaca que menja palla, té un cavall que menja carlotes, un porquet que menja pomes i una ovella que menja herba. Llancem el dau i el dau ens diu quin animal vol menjar. És eixit el groc. És la vaca el que té fam. Li donem a menjar, carreguem el nostre escornabot amb la palla i allà que anem. Que bona la palla! Tornem cap darrere. I és el torn del següent jugador.